Hola, com estan? Benvinguts a Targeta Taronja, el seu espai d'actualitat esportiva de proximitat a Canal Taronja Noia. Encetem el nostre programa d'avui, com és habitual, amb el lliurament de les targetes. En primer lloc, lliurarem una targeta vermella per tots aquells clubs que abandonen les competicions a meitat de temporada, per motius diferents, de vegades aliens segurament a la voluntat dels seus dirigents, aquests clubs acaben convertint-se en àrbitres de les diferents competicions i, sens dubte, no és el millor per determinats esports, especialment futbol, futbol sala, on trobem molts casos d'equips de categories de les més baixes que acaben plegant a meitat de temporada i això acaba condicionant el desenvolupament competitiu d'aquests grups i d'aquests esports. Des d'aquí, emplaçar la majoria d'aquests clubs que ho deixen a intentar millorar perquè en un altre any no torni a succeir això, ja que, tornem a comentar-ho, és una situació que cada vegada es dona més, especialment en aquests esports, en futbol territorial i també en futbol sala, i sens dubte és una manera de condicionar les competicions, un fet que des d'aquí reprovem. I ara, tot seguit, lliurarem una targeta taronja. Aquesta targeta taronja va, en aquest cas, pel primer equip de la Unió Esportiva Sant Maure, de Santa Margarida de Montbui, que, jornada rere jornada, va consolidant-se en el lideratge del seu grup, el 12è de la tercera catalana. L'equip montbuienc, ara mateix, ja porta 5 punts d'avantatge respecte al segon classificat, 8 punts respecte del tercer, i està fent una temporada excel·lent, guanyant pràcticament tots els partits. Només s'ha perdut un partit en tot el que portem de temporada i els de Montbui, que pràcticament podem dir que són virtualment equip ja de segona catalana, si mantenen la regularitat que han mostrat fins al moment. Sens dubte, han jugat contra els millors equips en partit d'anada i tornada ja. Els hi queda un calendari molt assequible. El Sant Maure, que pot acomplir el somni de tornar a segona catalana, precisament la categoria que l'equip va perdre l'any passat. Des d'aquí, aquesta targeta taronja pel primer equip de la Unió Esportiva Sant Maure. Nosaltres continuem el nostre programa d'avui i ara parlarem amb un dels jugadors del planter de l'Igualada Hockey Club, de l'Igualada Rigat, actualment, que més i millor està treballant aquesta temporada, que més està portant al primer equip d'hoquei de la ciutat. Ens estem referint a un dels joves talents que, sorgits del planter, ja està plenament consolidat en el primer equip i és segurament, conjuntament amb Roger Bars, amb Jordi Méndez, un dels pilars d'aquest conjunt igualadí que dia rere dia està millorant i està combatint i lluitant entre els equips capdavanters de l'hoquei lliga. Ens estem referint al Teti Vives. Teti, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres i benvingut a Targeta Taronja. Moltes gràcies. Estem ara mateix, podem dir, ja en plena segona fase de la lliga. De moment sou novens, 29 punts. L'equip que ve de guanyar 1-4 a l'Astur Hockey. Heu trencat una dinàmica de 5 derrotes consecutives. Què hem d'esperar d'aquest Igualada d'aquí a final de Lliga? Jo crec, com portem demostrant tota la temporada, som un equip que som valents, treballem molt fort a cada entreno per intentar competir cada partit. Venim de jugar a la Copa del Rei, on vam demostrar un gran nivell de hockey, on vam estar amb els grans de dalt cara a cara, i crec que al final de la primera volta vam fer una primera volta espectacular. Vam fer 26 punts, que ningú s'ho esperava tampoc. I ara ja hem tornat a arrencar el vol, hem tornat a sumar i crec que farem una gran temporada i sumarem bastants punts. Precisament a la Copa del Rei vau fer un excel·lent partit de quarts de final, guanyant el Noia, superant-lo clarament, 3-0. Després el partit de semifinals contra el Liceu, un dels grans, podem dir-ho així, vau plantar cara, vau estar pràcticament competint fins al final. Què va faltar per arribar a guanyar el conjunt coruñés? Nosaltres vam arribar a la Copa, que ningú donava ni un sol euro per nosaltres. Nosaltres anàvem molt confiats, molt valents, sabíem que dissabte jugaríem segur, que era la semifinal. Ens vam presentar el dijous, vam fer un gran partit, molt sòlids en defensa, i això ens va portar a aconseguir la porteria 0, que és molt important. Ens vam presentar el dissabte contra un dels favorits de la categoria, el que va quedar líder de la primera volta. Ens vam fer dos gols molt ràpids, no ens vam rendir, vam seguir treballant, i vam aconseguir fer el 2-1. I a la segona part vam tindre moltes ocasions, però el porter de l'altre equip és molt bo i ens va aturar totes les ocasions. Podem dir que esteu complint a la Lliga, a la Copa del Rei heu fet una gran actuació, a l'Acers, llestimosament, el Lleida
va tancar el camí de quarts per l'Igualada en una eliminatòria molt complicada i davant un equip que també doncs, us ho va posar molt difícil, com es pot veure en el partit de tornada. No? Sí, teníem moltes ganes amb els certs. Aquest any plantàvem molt bona campanya per intentar arribar al màxim lluny possible. Vam arribar a Lleida amb una baixa inesperada, que no es va voler reunir els companys de la federació. Sí, que aquest tema donaria per parlar-ne. I molt. Jugar amb un jugador menys important de l'equip és complicat. Jo jugàvem a casa seva, amb el pavelló ple. Més puc agrair la gent que ens va venir a veure, que va ser molta, i vam fer el que vam poder, vam donar-ho tot, i per llàstima ens vam perdre. Tens contracte en principi amb l'Igualada fins al 2020, ets un dels talents sorgits del planter. Què suposa per tu el fet de jugar amb l'equip de la teva ciutat i doncs, el fet de veure també com diferents companys també sorgits de la base de l'Igualada Hockey Club us esteu consolidant en el primer equip? Sí, vaig renovar per 3 anys, porto, serà la meva temporada 19 o 20, crec, no me'n recordo. Porto tota la vida amb aquest club, el club de la meva vida, em costarà marxar. Espero que sí d'aquí molts anys. No m'ho vaig pensar gaire, sabia que en Roger i jo acabaríem a la mateixa etapa, llavors va ser una al·licient per renovar, estic molt feliç aquí a casa i m'agrada el hockey que fem. Segurament sou dos dels jugadors, tant el Roger com el Jordi Méndez, com tu mateix, que esteu doncs, tornant la il·lusió a l'afició igualadina al món de l'hoquei, precisament pel fet que sou jugadors de casa, que esteu defensant els colors de l'Igualada doncs, com mai i que doncs, heu tirat del carro segurament en un moment molt complicat per l'entitat, amb jugadors d'aquí que de veritat esteu demostrant un gran talent per mantenir l'equip entre els millors. Sí, jo crec que els nanos joves de la base els fa com gràcia veure jugadors que han passat tota l'etapa com faran ells. Això porta que els pares també s'enganxin perquè els nanos hi volen anar. Clar, llavors, nosaltres vam tindre la prioritat de que ens va donar en Ferran d'activar una mica el carro, cada cop ho estem fent més i millor, i el Ferran ens dona la confiança per seguir tirant el carro. Jo crec que som jugadors molt corpulents també, que això ens ajuda i que no ens espantem amb qualsevol rival que tenim al davant. A més de ser un dels jugadors fonamentals de l'Igualada de Ricat, ets també un dels jugadors més destacats de la selecció holandesa. Explica'ns com és que jugues amb Holanda. Sí, la meva mare és holandesa, llavors això va provocar que jo tinc un altre germà més gran que jo, també juga a hockey a Piera. A l'Eric. Sí, ens van trucar, llavors ens van preguntar si volíem anar a provar una mica per allà, a fer un parell d'entrenos. Llavors ens van dir si volíem formar part de la selecció. A mi em feia bastanta gràcia, el meu germà també, i vam decidir provar aquesta aventura. I des d'aquell dia, doncs ara, crec que aquest any potser anirem a l'Europeu, a Holanda també. I bueno, sí, jo i el meu germà som els que tenim una mica més de nivell, els altres juguen a la Lliga Alemana, i és una lliga que està pujant molt bé, però els hi falta una mica. Vas aconseguir la medalla de bronze en aquests darrers Roller Games. Vau començar molt d'hora a competir aquest any. Creus que això us pot arribar a passar factura a nivell físic o que potser farà que la temporada us faci molt llarga? Sí, al principi, al final de la primera volta, ja em sentia molt cansat físicament, perquè, vulguis o no, Roller Games, per molt que sigui una selecció deble, em tocava jugar molts minuts, el meu germà se'm va lesionar el primer partit, llavors vaig arribar aquí a Igualada molt cansat del viatge i tot això, just ja començàvem la Lliga, quasi no vaig fer pretemporada, era incorporar-me molt ràpid i això afecta bastant tant físicament com psicològicament, però ara amb les vacances de Nadal i tot això, i crec que estem pujant bé, tots estem bé físicament i ara estem millor que mai. Podem dir que l'Igualada ara està per competir de tu a tu amb qualsevol equip de l'Hockey Lliga? Sí, jo crec que ho vam demostrar al Copa del Rei perfectament contra el Liceu, que no ens vam tancar al darrere, vam ser valents, vam voler anar a remuntar, que és el que havíem de fer. Crec que vam sorprendre tothom que ens vam venir a veure, o els que ens vam veure des de casa. Crec que han canviat la nostra imatge, tenim una manxa de ser valents, de ser competitius, de jugar a tu contra els grans, després el resultat serà el que serà, però tenim un equip que podem competir contra tots. L'any que ve es confirma en principi que torna a Tombaliu, amb el que ja si s'aconsegueix mantenir i el retorn del Ton, es pot ser més ambiciosos? Sí, jo crec que l'any que ve, si tot va bé, tindrem un equip encara més bo que som ara. Bé, el retorn d'en Ton, tothom sap que Igualada que serà fonamental, és una peça clau en tots els equips, ens aporta moltes coses, i si torna ell serem més ambiciosos, anirem a cada partit encara més ganes, serem més valents i qui no, guanyar algun títol l'any que ve.
I de cara a aquesta temporada final, com veus que l'equip pot acabar? Hi ha algun objectiu? Entrar en zona de Copa de l'Afers? Podria ser l'objectiu? El nostre objectiu és sempre acabar el màxim possible, sobretot competir cada partit i quedar dintre les certs, perquè és un al·licient per jugar a hockey, perquè aportes més nom a la ciutat i això és important per nosaltres. Doncs Teti Vives, jugador de l'Igualada Rigat, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres el Targeta Taronja, molta sort pel que queda de temporada i que doncs continuïs sent un dels grans destacats d'aquest equip que entrena Ferran López i que aquesta temporada ha estat competint fins ara amb els millors. Moltes gràcies. Continuem el nostre programa d'avui. Arriba el moment de la tertúlia. Repassarem l'actualitat esportiva de casa nostra amb els convidats que presentarem a continuació. En primer lloc, ens acompanya el Sergi Alamillo. Sergi, que és doncs, un dels ajudants, entrenador ajudant del Jordi Martí en el sènior masculí del Club Bàsquet Igualada, que està fent una excel·lent temporada a la Lliga EVA. Sergi, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. A vosaltres, moltes gràcies. També, com no, agrair la presència avui amb nosaltres del Ramon Mir, actualment directiu de la Federació Catalana d'Atletisme, durant molts anys també president del Club Atlètic Igualada i amb diferents doncs, càrrecs amb responsabilitat aquí a l'Esport Igualadí. Ramon, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Vosaltres. I com no, també agrair la presència avui amb nosaltres, molt especialment també de l'Antonio Sánchez, exregidor d'Esports de Vilanova del Camí, una persona fonamental en doncs, moltes entitats del municipi, en el futbol, també de Vilanova del Camí. Antonio, moltes gràcies per ser avui amb nosaltres. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Nosaltres que doncs ara passarem a fer el lliurament de les targetes. En aquest cas, els nostres convidats lliuraran una targeta vermella que és en senyal de reprovació per alguna persona o fet del món de l'esport doncs, que cal reprovar i també una targeta taronja que és en positiu, que el que vol doncs, és premiar i reconèixer els mèrits dels esportistes i entitats de casa nostra. Començarem amb el Sergi Alamillo. Sergi, la teva targeta vermella? Doncs la vermella per les morts de sobte, no? Que estem patint el món de l'esport, cada cert temps hi ha una mort sobtada. Amb el món professional, que això encara és més preocupant, perquè són jugadors i jugadores que estan molt, molt controlats i aquest cap de setmana doncs, un jugador italià doncs, professional va morir. Això seria que hauríem de buscar alguna fórmula o algun control més per evitar això, però clar, suposo que és molt complicat i sobretot en gent professional que encara està més controlada. El capità de la Fiorentina, el capità de la Fiorentina. Targeta taronja? Doncs la targeta taronja jo la vull dividir, una pels equips sèniors del Club Bàsquet Igualada, que vam guanyar tots dos, vam coincidir en victòria, molt important per les dues bandes, i una altra perquè, aprofitant que hi ha el Ramon, doncs per l'atletisme igualadí. No? Jo crec que estem vivint un moment de l'atletisme igualadí molt dolç, que hem de gaudir, i jo em sembla que fa molts anys ja va dir que Igualada té un potencial a tots nivells i a tots els esports, molt important que si treballem bé podem aconseguir èxits, no? I ara s'estan recollint èxits del bon treball que estan fent al CAI, no? I jo crec que s'ha de destacar que ara doncs, veguis a la tele i veguis un igualadí doncs aconseguint medalles, i això és molt important per la ciutat i demostra que Igualada és una ciutat esportiva al 100% i que si volem, ens ho creiem i treballem, doncs podem aconseguir fites molt, molt importants. Ramon, la teva targeta. Primer donar les gràcies al Sergi, que jo també reconec molt la seva tasca, no com ara d'ajudant, sinó com a entrenador responsable de l'equip femení del bàsquet. En el seu currículum hi ha diferents ascensos i un gran treball també de formació. Exacte, i per això ho entenc. Okay? Jo, si em permets, ho faria al revés. Primer la taronja i la donaria amb el Quini. El Quini, que ha desaparegut ara fa la setmana passada, i ho donaria per la seva humanitat. Un gran jugador, però per la seva humanitat. És una persona que tot arreu l'estimaven i és perquè era, a part de ser un gran jugador, era una gran persona. Jo sóc un fan de la Masia del Barça, però no tant com a jugadors, que són molt bons els que surten d'allà, sinó com a bones persones que són. L'humanitat del Iniesta, el Xavi, el Pujol, el Sergi Busquets, el Messi. A part de grans jugadors, són grans persones. I jo penso que dintre el món de l'esport hem de buscar això només. No només una persona que sigui molt bona, sinó que a més humanament sigui una persona que sàpiga transmetre amb la gent jove que la mira,
doncs aquests valors tan importants. Uh-huh. Llavors, la vermella... I al revés, el canvi de la moneda, el Javier Tebas, que és una persona doncs, que, bueno, que ell mateix admet que havia sigut de Força Nova i que encara té les mateixes idees, que ara té un sou de vergonya, 1.200.000 euros més incentius, i que, bueno, que diu que si les operadores de televisió no volen pagar el preu, doncs que no el paguin i que ja està. O sigui, que menysprea el televident, la persona que mira la televisió, i que el que està aconseguint, per exemple, és que la gent no vagi al camp. O sigui, el món del futbol té una cosa que se la té de fer mirar, no? Perquè el soci d'un equip de futbol avui dia ja no és l'amo del club. Ja és una societat anònima, ja ve un senyor i posa uns diners i tot això se'n va al carall. I amb aquesta manera de fer del senyor Tebas, que a més hauria de ser imparcial i es queixa del Piqué i es queixa de no sé quantes coses, doncs jo no entenc com encara hi ha clubs, com per exemple el Barcelona, que anteposa la part econòmica a la part humana i encara el vota com a president de la Lliga de Futbol Professional. Molt bé. Antoni, la teva targeta vermella, en aquest cas? La meva vermella, per reiteratiu que sigui, per la violència en el món del futbol. Hi vam tindre un altre cas, a Rússia, en un partit, un mort... No, a Brasil, perdó, a Brasil, un mort, el que va passar a Bilbao, i ara ja estan escalfant l'ambient per demà a França, que jo és que això la UEFA no sé com de veritat no es fica en sèrio, no? O sigui que no pots estar escalfant l'ambient una setmana abans, sigui allà o sigui aquí, no perquè sigui a França, que aquí podria passar igual, de moment tenim sort i sembla que no, perquè en el seu dia el Joan Laporta, amb els boixos nois, a Madrid també van treure els ultrasurs, o sigui que de totes maneres encara en queden, no? Uh-huh. Però això que és tan descarat com els aficionats russos quan van allà on van a esbarallar-se, sí, sí. O sigui, és que és incomprensible i ningú fa res. Sapiguem què passarà, ningú fa res. I la targeta de taronja? La taronja li donaré al futbol local i comarcal perquè crec que estan fent una temporada en totes les categories força digna. Feien molt de temps que no teníem pràcticament, o sigui, que no patíem perquè els clubs baixarien. Ara tenim l'Igualada, el sisè, el Sant Mauro, el primer destacat, la Noia... Fent una molt bona temporada, l'Òdena igual... Tenim el problema de la Pobla, però bueno, amb una mica de sort, no sé com acabarà, però bueno, i això jo crec que és digne perquè feia moltes temporades que no veia que el futbol comarcal estava en tan bona salut. Uh-huh. Aprofitant la presència del Ramon avui aquí, parlem de l'atletisme i d'aquests atletes que estan aconseguint tan bons resultats. Sens dubte s'estan recollint els fruits d'una feina de molts anys, però que sempre ha anat dirigida a potenciar els esportistes d'aquí, a fer una base potent i doncs aconseguir que també arreglessin aquí. Això és una filosofia, no? Unes persones en un determinat moment tenen una idea de com ha de funcionar un club i l'únic que has de fer és intentar fer-ho bé i tenir paciència. I amb el temps es recullen els fruits. Aquest any el campionat d'Espanya absolut, doncs hem tingut dos subcampions d'Espanya absoluts, el Marc Sánchez amb alçada amb 2,18 metres, que ja és una marca que ja és allò per fer-s'ho mirar, i la Cora Sales amb llargada amb 6,20 i alguna cosa, que és el rècord de Catalunya absolut de pista coberta. Això és molt important, però darrere d'això, com deia, hi ha l'Héctor Ramos, que va quedar campió d'Espanya júnior amb 2,08, i tot una sèrie del campionat de Catalunya de pista coberta sub-18, dos segons llocs, un tercer, acostumen a haver-hi campions de Catalunya, surten tot una colla, però això és una feina programada en el temps, mirar, sobretot això, dir, si algun esportista dels que ve a l'escola esportiva doncs porta problemes, sentint-ho molt l'has d'apartar, és una feina coherent, responsable, i que necessita paciència i molt de temps, i sobretot una gran unitat, no? Uh-huh. O sigui, el Sergi ha portat molts anys al bàsquet femení, i vas llegint els equips de bàsquet femení com anar portant el Sergi, doncs, bueno, perquè tenien una idea com de tenir de funcionar allò, i a la llarga allò funciona, i funciona molt bé. És això, paciència, tenir les idees clares i mirar on vols arribar. Ara que ja no sóc president del Club Atlètic Igualada, doncs, bueno, ja ho puc dir, Lluís Canyamar és el president i ho fa molt bé, i el Club Atlètic és un dels clubs de referència de Catalunya, i durant bastants anys el tercer, el Futbol Club Barcelona, el Grup Atlètic de Catalunya i el Club Atlètic Igualada, i som un equip respectat, però perquè hi ha hagut una sèrie de tècnics que
que han seguit la mateixa filosofia. I quan hi ha hagut un tècnic doncs, que volia marxar de la filosofia, sentint-ho molt, doncs el club ha tingut d'apartar-lo. No? Podem dir que cuidar els tècnics és la clau, Sergi, habitualment, perquè un club evolucioni bé? Home, és important, perquè és el més difícil de trobar. És a dir, entrenadors, entrenadors n'hi ha molts, però bons entrenadors o entrenadors que vulguin aprendre, tenir un cert nivell de coneixements, de que vulgui anar pel mateix camí que marca el club, això és molt complicat, no? Els has de cuidar, els has de mimar, però tampoc els has de viciar, o sigui, perquè tampoc hem de crear aquí superherois. Els entrenadors és un més, és un que ha de sumar, un que ha de treballar i un que ha de marcar com ha d'anar les coses, no? Però els entrenadors és la cosa més difícil i quan més gent tens al teu, o més equips tens, és molt més difícil tenir entrenadors qualificats i que jo crec que s'ha de potenciar, no? És molt important que l'entrenador que té uns anys d'experiència puguin ajudar aquests entrenadors joves que es puguin anar foguejant i que es vagin equivocant, evidentment, no? Però que vagin adquirint doncs, el saber estar en una pista, el saber dirigir i planificar doncs, un entrenament, els coneixements bàsics, jo crec que els que venen darrere nostra cada vegada venen més preparats, però una cosa és mentalment com estàs tu, com dirigeixes, com t'apropes al jugador o jugadora, com crees aquesta experiència, no? Però és bàsic. Tenir entrenadors ara mateix és molt, molt important i que sobretot estiguin ben dirigits. Si hi ha un director tècnic que sap guanyar i sap delegar i sap confiar en ells, jo crec que un club funciona gairebé pràcticament sol, no? Hi ha tanta diferència entre clubs, equips masculins i equips femenins? Diferència. De psicologia, de tracte, de manera de portar... Jo és que tinc un problema, que sóc tal com rajo. I de vora ens en un moment va anar molt bé i en altres moments potser no va anar molt bé, no? Però, evidentment, jo més que masculí i femení el que diria és persones. Cada persona és un món. I a dues persones no es pots tractar pràcticament igual, no? Sí que la filosofia de l'equip o la idea d'equip sí que ha de ser la mateixa, però tu no pots tractar la mateixa forma a l'1, al 2 i al 3, no? ni a l'últim. No? Cadascú té el seu món, la seva forma de ser i l'has de tractar igual. Jo per això, quan em fan aquesta pregunta que he pogut estar en els dos bandos, i a mi m'encanta tant el masculí com el femení, sempre dic que jo sóc entrenador de bàsquet, no de gènere. És a dir, sí que hi ha unes coses que has de fer diferents, evidentment, per un tema físic, i que sí que mentalment has de treballar una cosa diferent, però a la fi el que treballes és un esport per divertir-te, que és com en aquest cas és el bàsquet, i que intentes tractar que la gent sigui just amb ells i puguis donar l'oportunitat a tothom, no? Però evidentment cada persona, i el que ha sigut entrenador sap que cada persona és un món, té la seva història, els seus problemes, els seus... Bueno, i que has de tenir en compte tots aquests factors, i cada vegada més, el tema del coaching, el tema de psicologia esportiva cada vegada està més implantat, perquè moltes coses són és el poder mental que diem, a vegades et fa guanyar partits, no? I quan tens pressió per guanyar o pressió per salvar una categoria, has d'estar mentalment preparat, i això també l'entrenador ha de saber gestionar-lo, no? El Club Bàsquet Igualada ho està gestionant bé aquesta temporada. Esteu 19 partits, 13 guanyats, 6 perduts, una temporada excel·lent amb un nivell de bàsquet molt bo, lluitant per aquesta segona posició colze a colze amb el Lleida, amb el Palma, sí, amb el Mollet, amb el Valls. Hi ha molts equips. Hi ha molts equips, no? Hi ha molts equips, hi ha molta plantilla molt bona i fins i tot superior a la nostra. Nosaltres l'objectiu 1 ja s'ha complert, a falta de 7 jornades ja hem salvat la categoria. Això és magnífic. Vull dir, ja tenim les mateixes victòries que l'any passat. Exacte, no? Vull dir, no es pot demanar més. El joc de l'equip jo crec que és fruit del treball del Jordi de la temporada passada, que vam començar doncs, aquesta temporada, doncs, el joc s'ha assentat i canviant un parell de peces doncs, l'equip està també una mica més tranquil, és una plantilla més curta, hem donat minuts a jugadors júniors i al sènior B, que això també és molt, molt important, i estan entrenant i adquirint coneixements d'un primer equip de Lliga Ever, o sigui que el nivell és molt alt. I jo crec que el fet que estiguem ja on estem ara, és tot el que vingui a partir d'ara és un èxit, no? Vull dir, nosaltres l'objectiu era salvar la categoria, estem lluitant, però ja, si parlem de noms de plantilles, quedaríem espantats, no? L'equip està per sobre, jo que diria que per sobre de les seves possibilitats
del que pensàvem nosaltres a principi de temporada, però també hem de dir que aquest equip té un marge de millora i de creixement encara més gran, no? I que ara el que hem de fer és doncs, continuar treballant com estan treballant com autèntiques bèsties, i que a nivell mental sàpiguen gestionar això, no? Que és el que costa més. No? Veníem de dues derrotes, ens havíem posat una pressió que no tocava, jo crec que no tocava, i que, com deia el Jordi, doncs, era més notícia les dues derrotes que no pas que ja quasi estàvem a tocar l'objectiu, no? Que era la salvació. No? Ara queden pocs partits, cada partit serà una final i hem de jugar tots entre tots. No? Que quedem tercers, molt bé, que quedem segons i juguem fases, doncs ens traiem el barret i amb els jugadors els hem de fer gairebé doncs, el passiu i renovar-los tot de cop. No? És a dir, que jo crec que la feina dels jugadors i del Jordi i amb la incorporació del Carlos Iglesias, que l'havia tingut d'ajudant amb el sènior femení fa dues temporades, doncs hi ha una pinya, hi ha un grup, i sobretot això és com una minifamília, no?, que tens, i hem pogut aconseguir això. L'objectiu 1 ja està, i salvar la categoria. Molt bé. Antonio, hem parlat de la targeta taronja, el bon nivell del futbol territorial de casa nostra, especialment el Club Esportiu Anoia de Vilanova, que aquest any està fent una temporada molt bona, especialment a casa, ve de guanyar aquesta setmana l'equip del Sitges, un dels favorits, sens dubte, bueno, està en un nivell molt bo, i qui diu que no pugui en uns anys aspirar a pujar a segona? És possible, és possible. A més, van fer... Ja van jugar fort la temporada, quan van fer la pretemporada, fent uns fitxatges que això ja prometia, no? Però clar, potser no esperàvem que fos tan ràpid i realment jo crec que no tan sols jo, no? Sinó moltíssima gent de Vilanova i inclús de la comarca estem una mica sorpresos, no? O sigui, perquè està com està fent gols, perquè fan bastants gols, o sigui que jo estic molt, molt assombrat, o sigui, no ho sé, però és, bueno. És important que hi hagi bones notícies també en l'àmbit esportiu, no? Sí, home, home, a Vilanova ja tocava, eh? Ja ens tocava perquè tots sabem que ho hem passat magre, temes futbols, futbol sala, que havíem estat molt, molt a dalt i ara està pràcticament perdut, hem tingut històries per no dormir, eh? Però bueno, jo crec que ni que sigui començant per al futbol, el Vilanova acaba de tornar. L'handbol femení, per exemple, està fent una gran temporada, també. Sí, també. O sigui que jo crec que després vam tindre un impàs, havíem estat molt, molt, molt a dalt, no sé què va passar. No sé què va passar amb tot, perquè bueno, abans estava més implicat en tot degut al meu càrrec. No? Ara m'ho miro més, com deia abans fora de pantalla, el Ramon, no? M'ho miro més des de fora i no puc opinar tan profundament. Però, repeteixo, el de la noia, jo crec que s'està fent una bona tasca, inclús amb el futbol base estan bé, o sigui que... Bé, content, perquè tot i que jo sempre he sigut soci del Vilanova, i continuo sent soci del Vilanova, doncs ara és l'equip de Vilanova que tenim més a dalt és a la noia, doncs els tinc a felicitar i ja està, o sigui que... canvi de president, perquè l'antic president va entrar de regidor i llavors va renunciar al càrrec de president i ara tenim un president, em sembla que és de Sant Martí de Tous, crec que és, i ho estan fent molt bé, molt bé. Parlem d'aquests Premis Neptú, Ramon. Igualada té grans esportistes i grans clubs esportius. Només s'ha de veure quan veus els finalistes que hi ha a les diferents categories, realment fa goig. Aquest senyor és un dels finalistes també, Sergi, com a entrenador. Com a entrenador. És que ja... Sé que hi ha un equip de formació. Per això, que realment hi ha un nivell altíssim i sí. Certament, bueno, m'imagino que per algú que ha treballat per l'esport d'Igualada, això ha de ser doncs, reconfortant, no? Bueno, jo t'he de dir que des de l'època que estava jo de regidor d'esports de l'Ajuntament d'Igualada, els premis no són justos. Perquè no són justos. S'hauria de premiar molta gent. No són justos perquè hi ha una qualitat molt gran entre tots els finalistes i premies amb un que et sembla que aquell és el millor, però és que al premiar amb aquest en deixes un altre que podia estar al nivell del primer, no? o un tercer que també podria estar al mateix nivell. I per tant, allò que diuen el fallo del jurat, vol dir que s'equivoca, però això és bo, perquè vol dir que tenim una colla d'esportistes, com has dit, de gran categoria. I aquí a Igualada tenim, bueno, entre Igualada i Vilanova de Montbui, no? Ei, Montbui, dues campiones del món.
La Laura Urgell baixa ahir a Avilés, per exemple, dius, ostres, com pot ser això, no? Doncs és. I tenim esportistes molt bons i entrenadors molt bons. I com deia abans el Sergi, jo penso que un club té de tenir allò que t'he explicat abans, no? Una idea cap on vol anar. Però té de saber triar molt bé també els entrenadors. Jo no sóc partidari dels entrenadors passavolants, d'aquests que venen per una temporada o dues temporades, no? Jo penso que els clubs tenen de tenir uns entrenadors de referència i a partir d'aquests entrenadors de referència, que els tens de tenir per una temporada, per 5, 6 anys, sí, sí, són entrenadors que els has de tenir allà, i a partir d'aquí posar tots els entrenadors de les categories inferiors i muntar un sistema d'entrenaments, un sistema de dir a la categoria infantil vull que aquests nens o aquestes nenes aprenguin això, a l'altra categoria vull que aprenguin això, i això es pot fer només amb entrenadors de futur. O sigui, a mi, jo si estigués al Club Bàsquet Igualada sense conèixer interiorment el Club Bàsquet, però si ara em diguéssiu tu has de ser el pròxim president del Club Bàsquet Igualada, jo agafaria el Sergi i tu femení. Per què? Perquè ell diu, bueno, no tots són iguals. No, és diferent. Hi ha gent que sap connectar més amb algú, amb els petits, i aquesta persona que connecta molt bé amb els petits no sap connectar amb els grans. Hi ha altres persones que saben portar el primer equip, però no sabran ensenyar. Llavors, quan veus una persona com el Sergi, que té un currículum de molts i molts anys, que és la gràcia que té, o sigui, la gràcia d'ell és que té tota una colla d'anys i per tant es coneix el bàsquet femení molt bé, no? No sé si seria fer-li un flac favor, no? Perquè potser també ell vol entrenar al primer equip i potser ho faria perfectament, però doncs, arriba un moment que tu, si fa anys que estàs en una junta directiva, agafes els entrenadors, que els coneixes, aquest va bé per aquí, aquest va bé per allà, no tothom serveix per tot, i el cert és que amb els entrenadors que tenim doncs hem aconseguit que a Igualada hi ha un gran nivell, Igualada i l'entorn, sí, sí, sí. Hi ha un gran nivell d'esportistes, i com estava l'Antonio deia el futbol, doncs per exemple, el Sant Maura fa anys i panys que el futbol, el Sant Maura pot anar més bé o més malament, però tu parles del Sant Maura i dius, toquen la pilota, juguen bé. No és allà el pim i pam, vol dir que cadascú es marca el seu espai, la seva manera de fer. I per exemple, ara veiem que el Tom Baliu l'any que ve torna aquí, això és important, perquè ha marxat fora però torna a casa, per què? Perquè a casa s'hi torna bé. I amb el Tom Baliu aquí una altra vegada, el hockey base té de fer una empenta endavant. I això és el bo, perquè poder tenir la gent de casa i tenir-los ben col·locats, saber cadascú per què serveix, i jo penso que això és molt... I tindre paciència. I paciència, que no en tenim. I per això, aquest entrenador que hi havia abans, que ara potser no hi és tant, però que un club fitxava un entrenador, i aquest entrenador venia i deia, escolta, necessito aquest porter, aquest lateral, aquest no sé què, aquest no sé quantos, i tenies de començar a pagar, pum, pum, ell s'emportava el seu tant per cent, i després posava aquell jugador que era més dolent que el que tenies, però com que havies pagat i deies que era molt bo, el tenia de fer jugar cada diumenge. Això s'ha d'acabar. A les millors èpoques del futbol aquí a Igualada dels últims anys, per mi l'entrenador del club de futbol Igualada amb referent dels últims anys ha sigut els Isidre Tarrés. Per què? Perquè era un entrenador que no aspirava a anar al lloc més, sinó que aspirava a estar aquí, anava a veure els juvenils i feia pujar molta gent juvenil al primer equip. Això ho hem de fer amb tots els esports, i s'ha demostrat que a Igualada, com deies tu, hi ha esportistes boníssims. Hi ha el risc que aquests premis, per exemple, siguin un cafè per tothom? Bueno, hi és, ja et dic, jo t'ho puc dir perquè he sigut president del jurat molts anys, i em havia vist de tots colors, perquè si som 7 persones, un li agrada el bàsquet, l'altre li agrada el ciclisme, l'altre li agrada el futbol, l'altre l'atletisme, i és molt difícil poder-ho valorar tot, perquè cada cosa té la seva força i cada cosa té el seu què, no? Això l'Antonio també pot parlar, que també... A mi m'hi ha vingut un president de club i m'hi ha estripat el carnet allà sobre la taula quan es feia la festa d'esport. Bueno, és difícil i complicat, perquè a més hi ha la condició humana. I per exemple, ara no voldria dir cap esport, però per exemple, un esport que potser és minoritari i no arriba mai al lloc, no guanyarà mai el premi, però aquell any té un esportista que no és el més bo, però ostres, és que dius, si no guanya ara, no guanyarà mai més aquest esport, no? I llavors, humanament, què fas? Premies aquell, sense donar-te compte, perquè llavors dius, el jurat, quan els hi parles, diu, bueno, però aquest altre, el Sergi, ja guanyarà l'any que ve.
Dius, bueno, no, perquè l'any que ve es lesiona, o hi surt un altre. Bueno, això em va passar un cop. Però el problema també està igual que passa a Piera, no? O sigui, a Piera tenen el Toni Bou, no cal que facin votacions. Clar. Nosaltres va haver un any doncs, que teníem el Guillem, el del hockey. Sí. No podien competir els altres amb un professional. I això sí que nosaltres ho vam diferenciar, perquè jo no era partidari d'aquest tema, perquè si viu allà, és un professional que té un nivell que un jugador de tercera, de quarta o de primera regional, s'entén? Sí, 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 sí. Mai arribarà al nivell del Jordi Guillem o a Piera del Toni. O sigui, o aquí volarà l'Aura Urgué, que fa anys que no s'ha presentat. No sé si s'ha presentat aquest any, però ella mateixa no es presenta. No sé aquest any, A nosaltres també ens passava amb la Bassi Maturana quan estava. Exacte. O sigui, és que dius, bueno, és que és un any i un altre any, al final et canses. I jo sí que ho tinc que dir, això que dius tu, si és que fer per tothom. Però és que a última hora ho tens que fer, perquè si no, no cal fer festa. Però tu, que també has estat tot jurat, sí, els premis de Vilanova, ja saps que es parla a vegades allà i es diu això, no? Hòstia, aquests si no guanyen ara, ja no guanyen, no guanyaran mai més. I llavors la condició humana fa... Ara, la gràcia d'això, home, és que hi ha gent molt bona. Jo cada any, quan vaig a la festa, ara que estic més a fora que a dintre, quan vaig a la festa dels Premis Neptú, hi veig els guanyadors, i t'expliquen el currículum, ostres, hi ha gent... Espectacular, és espectacular. Hi ha gent que dius, caram! Que sí, que sí, que... Hi ha gent que no els coneix. És a dir, més o menys, si segueixes una mica les notícies, sí, no? Però jo crec que els premis en si, al final, són injustos. És a dir, un premi és injust. Perquè entra en molts paràmetres que un entrenador sigui el millor. Si no té un equip al darrere, mai serà el millor. Sí, bueno, Sergi, però... Ja m'entens, no? És a dir... Però sí, jo crec que hi ha uns paràmetres que són els valors, la dedicació, és a dir, hi ha gent que es dedica hores i hores i hores i és amateur i no és professional i es dedica allà hores i hores i hores per poder millorar. En l'atletisme segur que un segon és etern, no? És algo... I en natació hi ha gent que dediquen hores i hores i estan traient ara bons resultats, tot i la crisi institucional, però jo crec que si hi ha valors, si hi ha un sacrifici, hi ha un treball, una dedicació, jo crec, si s'ha superat ahir mateix, jo crec que s'ha de premiar. Sigui l'esport que sigui, no? Sigui l'esport que sigui. Jo l'any passat vaig tenir la sort de amb l'equip de formació d'aconseguir, i segurament potser no era el mega campionat, no? Vam quedar segons campions de Catalunya, però era l'equip que va donar la sorpresa perquè no s'ho esperava. És a dir, quan un equip es supera a si mateix, jo crec que sí que s'ha de premiar, no? I en aquest cas, doncs, compartint amb altres equips que van ser subcampió de Catalunya o campió de Catalunya de futbol i coses d'aquestes, nosaltres no ens esperàvem aquesta temporada i de perdre 30 punts cada partit a aconseguir un segon lloc, no? Això és superar-se, això és premiable, no? I són jugadors de futur i ara ho estan demostrant preferent, no? És a dir, s'ha de veure una mica què han fet, com ho han fet i d'on venen. No? Sobretot d'on venen i quina dedicació fan, perquè si potser no té cap mena de dedicació però aconsegueix èxits, no sé si té un valor que es pot transportar o es pot transmetre cap a la societat. Jo crec que els premiats han de transportar o transmetre, millor dit, alguna cosa a la societat, en aquest cas a l'esport igualadí, no? De dir, ostres, tant me fa que sigui bàsquet, natació, ostres, com ho ha aconseguit això? Com ha pogut aconseguir això? Pues, bueno, que sapiguem com ho ha aconseguit, no? I aquests són els premiats. Nosaltres, per exemple, tenim un entrenador que l'han presentat alguna vegada i ens l'han tombat cada vegada. I és un crac. O sigui, a nivell de Catalunya, el Sergi Badet és un crac. Tu parles del Sergi en qualsevol club i diu, hòstia, el Sergi és el que treu els nanos, és el que porta el primer equip, és la milla de l'atletisme, no? El Sergi tenim bona fusta. Bueno, són gent que dius, el Sergi, em sembla que hi falta una assignatura o dues assignatures, una, em sembla que és una, per tenir el títol d'entrenador. I bueno, jo que estic a la federació, a mi m'han matxacat per tot arreu, que es presenti amb això, el Sergi. I no li dona la gana perquè li van demanar una cosa que ell pensa que no la té de fer i no ho fa. I ja està. I què li vols dir? Doncs no pot ser entrenador d'atletisme. És un crac. És un crac. És un crac. Portes a la festa de l'esport i te'l tomben. Què vam decidir fa una colla d'anys? No el presentem perquè agafa una enfadada als entrenadors, als atletes... Però hi ha gent, com el Sergi Alamillo, com el Sergi Badet, que són... Jo els donaria un premi a la trajectòria.
perquè són gent que a còpia d'anys han anat traient una sèrie d'esportistes, i que són la base d'un club, que el club els hi posa confiança en ells i allò funciona. Ja. Són 25 anys. Eh? 25 anys. Sí, 25 anys, jo vaig començar amb 14-15 anys entrenant. Mare. La lliga de futbol ja està decidida, Ramon? Home, jo diria que el dia de les Palmes tremolava les cames a tots els barcelonistes, ens tremolaven les cames, perquè a més, jo penso que l'Albert ho està fent molt bé, però el dia de les Palmes es va equivocar amb l'alineació, penso jo, vull dir, aquí tots som entrenadors, i després si nosaltres ens posessin allà, suposo que perdríem tots els partits. Però jo diria que el dia de les Palmes es va equivocar, ahir vam fer un gran partit i ara amb 8 punts, si el Barça no queda campió de Lliga és per agafar-los a tots i matar-los, no? Però jo penso que sí, que té molt bon equip, juguen força bé, la mà del Valverde es nota molt, i el Messi, que diguin el que vulguin, és el millor jugador del món, perquè el que fa el Messi no ho fa ningú, doncs tenen de guanyar la Lliga. I la Champions al Madrid, Antonio? O com ho veus? Fa dies que l'Antonio té l'Antonio, les cames posades. Jo el veig, jo el veig molt segur, l'Antonio... Home, és que jo et dic una cosa, jo crec que des de que tinc ús de raó, no sé, potser és la pitjor temporada que jo recordo del Madrid. Tampoc tant, Sí, el Madrid es creix. Et diré una cosa. La Champions és capaç de guanyar, sí, perquè es creix. És capaç. Però et diré una cosa, amb tot el malament que està el Madrid, que està a 12, 14 o 15 punts, 15 punts. Sí. Fora, en totes les competicions, ha perdut 3 partits. Sí. Un a Tottenham, a Girona i a Cornellà al Prat. 3 partits. El que passa és que el de casa és el que no té nom. Sí, sí. No, per tant, jo li dono demà, jo crec que passa. No? Però Antonio, a Madrid, jo penso que això que estàvem dient, que un entrenador se li té de donar un marge de temps, el Zidane, des que el van posar d'entrenador, se li està dient que si el trobaran, que si no el trobaran... Hi ha una història aquí al mig que si l'entrenador no se sent segur. Això és com el Gómez al Barça. Algú deu tenir el Gómez, perquè el Luis Enrique el feia jugar. A la Verda fa jugar tothom, i tots quan el veiem ens espantem, no? Què passa? Aquest home hi falta autoestima. No ha jugat tant ni amb el Luis Enrique ni amb el Valverde. No, però Déu-n'hi-do, no. No. Jo crec que Valverde potser massa. Molts barcelonistes el faríem jugar menys, Però té qualitat, és jove, té planta, té físic, però sempre ha portat darrere, no arriba, i llavors la gent hi està en contra, però bueno, algú hi deuen veure. Vol dir que tothom necessita un marge de temps. Jo me'n recordo que a l'últim temps que el Tarrés va fitxar per l'Igualada, el fitxaven, i ell no hi volia anar. Em va venir a veure el president i em va dir, escolta, tu que ets amic del Tarrés i que estàs aquí a l'Ajuntament, hosti, mira de que fitxi. Jo, sense preguntar amb els líders, li vaig dir, escolta, fitxarà si li doneu 3 o 4 anys, que pugui treballar tranquil. Sí. Ho van fer, i al final sembla que van canviar el president, no sé com va anar la cosa, però a un entrenador, la junta directiva te la té de jugar per un entrenador. Té de ser la junta que té de veure, o el director tècnic, que també el director tècnic és una persona de la màxima confiança de la junta, que té de dir quin entrenador podem posar. Aquest, segons la gent que tens, aquest serveix. Segons la gent que tens, aquest no serveix i no serveix aquest altre. I llavors aquesta persona donarà una marge de temps. No pot ser que estiguis amb el garrot a sobre. No, però és que... El Gómez surt al camp, la gent crida i ara no toca bola. Però, ostres, el Zidane se l'ha qüestionat ara, fa un poc temps. Imagina't, canvia les tornes. El Valverde, amb els resultats del Zidane d'aquest any. On estaria el Valverde? No, estaria fora, estaria al carrer, segur. És així de clar. Amb el Reixac... Si no hagués guanyat el primer any Zidane, no hi seria. No hi seria, no hi seria. Però és que el que parlàvem abans de la paciència dels entrenadors, de la directiva, és quan no tens necessitat de res. El Madrid i el Barça no es poden permetre passar una temporada en blanc. Sí, sí. Aquest és el Villarreal juga de fàbula. El Betis està jugant és un espectacle, perquè no li demanen res. Bueno, això. Però mira, aquest és el gran problema. Jo veia una època que era bastant amic del Reixac, ens coneixem d'això, però érem bastant amics, quan es va inaugurar el camp de futbol d'Igualada, i el Reixac encara era l'època que no hi havia els canvis. Sortien 11 i 11. I em deia, tu toques el pilot un cop i surt malament i la gent et xiula, què has de fer? No tocar-ne cap més. Sí. Allò de la confiança, la confiança. No, però és que el Zidane, jo et dic una cosa, crec que és un entrenador que
que ara per ara ha perdut els papers. Els canvis, per mi, perquè està nerviós. Dic el que tu has dit. Està nerviós. Tothom som entrenadors. No és que estigui nerviós, és que ni estan sense nervis, no fa un canvi abans del minut 77. Però el Zidane, si li preguntes l'any que ve si estarà al Madrid, ell no el sap. O sigui, sí que estarà. Quan tu surts en un lloc, per exemple, el Gómez surt del camp del Barça i fuma una xiulada, aquell home no tocarà cap més pilota bé. Creus que si el PSG elimina el Madrid, que acabarà la temporada de Zidane? Sí, segur. Segur? Sí, segur. Jo no ho tinc tan clar, eh? Jo no sé. Sí, jo... Home, sí. I el pròxim entrenador del Madrid serà el Guti. Hòstia. No, realment. Bueno, però el Guti, jo penso que el Madrid, per exemple, veus? El Guti no ha demostrat res com a entrenador. Home, amb els juvenils està fent un escàndol. Sí, vale, molt bé. Un espectacle, eh? Juvenils, sí, amb un nano juvenil, el Reixac, com per exemple havia vist venir aquí a Igualada amb l'equip juvenil, i la bossa de la roba la portaven els jugadors, deia, no, jo els tinc, tenen un embrocador i aquesta setmana toca aquest i aquest, la setmana que ve toca aquest i aquest, i el senyor, el del material, era el senyor no sé quantos. Això està molt bé per un juvenil, però si ara això ho poses amb el primer equip, és molt diferent, juvenils que primer equip. Però el Guti és un tio amb caràcter, eh? Bueno. Què havia fet el Guardiola abans d'anar al Barça i ho va guanyar tot? Està de sort. Bueno, clar, és que tot juga. El Guardiola era llest, sabia molt bé això, però li va sortir bé. Bueno, tot juga. I com el Xavi, jo penso que el Xavi pot arribar a ser un bon entrenador, però d'entrada posàvem un Madrid o posàvem un Barça, costa. Costa perquè trobes una colla d'estrelles, eh? O sigui, és més fàcil ser entrenador del Barça, perquè hi ha una colla de jugadors que aparentment ni protesten, perquè venen de la Masia i són tots quietets, que posar un entrenador a un equip que tots són mercenaris. Mercenaris vol dir, fitxo aquest d'aquí, fitxo aquest d'aquí, que tots, el seu club, eren el bo, era l'estrella, i llavors els poses allà i ja deixa de ser l'estrella. Allà és el segon, el tercer o el quart, saps? Ramon, tu... Com controles això? Tinc que discrepar una mica de tu, perquè jo soc madridista, o sigui que soc madridista, i em dius del Zidane, el Zidane. Tu creus que el Zidane, tot el peixet que li està donant i li ha donat, amb el Benzema se li pot donar? No, però potser el Benzema té alguna cosa que... Però quan la té... Algú té el Benzema, eh? L'altre dia va fer quatre jugades que dius, hòstia, ja va pagar l'entrada, però és que quants dies fa que no feia això? Però el Benzema surt al camp i la gent del Madrid està predisposat a xiular. Home, normal. I ha sigut un jugador que el Mourinho se'l volia treure i us ha donat moltes victòries. Moltes. Us ha fet molts gols. I se l'està tractant, penso jo, que injustament. Que sí, però... Però jo dic, quan tu no estàs bé, un minut, quan tu no estàs bé, no tens per què jugar. Per què sempre el primer canvi és a l'inclou? Però com aixeca la cama el Benzema, ja pensa, i si no fallo? Ja està, fora. Bé, senyors, se'ns acaba el nostre temps. Ha sigut una tertúlia força interessant, penso. Només ens queda agrair la presència de Sergi Alamillo, Ramon Mir, Antonio Sánchez. Moltes gràcies a tots tres. Doncs ens veiem en una altra ocasió. Que vagi tot molt bé, Sergi, que aconseguiu... doncs el màxim nombre de victòries d'aquí a final de temporada i ja veurem fins on... I la festa de l'esport, que hi hagi bé el dia 11. Un apunt, t'has deixat el bàsquet femení de Vilanova, que està fent una molt bona temporada a Vilanova Endavant, que tinc exjugadores allà i les vaig seguint. És que va, jo... El Sergi sempre les va cuidant. Tot i que ara porten un parell de rotes que no tocaven, però estan als primers jocs. No, però ara m'ha vingut i... Què he dit? Nosaltres finalitzarem tot recordant l'agenda de partits del proper cap de setmana. Recordin, en hoquei masculí, Igualada-Rigat, Palafrugell, dissabte a les 9 del vespre a les Comes. Hoquei femení, Lliga Nacional Catalana, Vilanova B, Igualada femení, divendres a 2:15. En futbol masculí, a primera catalana, grup segon, el club de futbol Igualada, que rebrà la visita del Vista Alegre diumenge a les 5 de la tarda, aquest equip de Castelldefels, el Vista Alegre. A futbol masculí, tercera catalana, grup 12, Piera Sant Maura, diumenge a 4:45 de la tarda, un derbi anoyenc força interessant. Futbol femení, segona femenina, grup 3, club de futbol Igualada Sporting de Maó, el dissabte a 6:45 de la tarda. En bàsquet masculí, Lliga EVA, el club bàsquet Sal contra el club bàsquet Igualada el diumenge a les 13:00, i en bàsquet femení Copa Catalunya, el Tarragona Bàsquet contra el club bàsquet Igualada el divendres a 9:15 del vespre, un partit clau davant un rival directe. Recordin també, aquest cap de setmana hi haurà la presentació dels equips del Futbol Club Fàtima, una entitat que havia fet el seu 50è aniversari, i també, com no, aquests també Premis Neptú, que sens dubte són la gran festa de l'esport de la ciutat d'Igualada. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi molt i molt bé la setmana, que guanyin els nostres equips. Nosaltres tornem el proper dilluns.